Entrega el guardó Núria Sàbat. Bé, bona nit, moltes gràcies. Fins ara heu vist moltes cares conegudes. Suposo que ara deveu dir qui carai són aquests. Nosaltres som Egos Teatre. N'hi ha uns quants aquí, uns quants que els hi fa vergonya que estan aquí. Egos Teatre neix dins les parets de l'Institut del Teatre. Tots som llicenciats per direcció i dramatúrgia, per interpretació, mestres de la casa. Som 8 persones que vam creure que parlàvem el mateix llenguatge, que podíem fer teatre junts. I Rodigor va néixer com a tesina de l'Institut. Vam estar 6 mesos al Versus i bé, estem fent una gran gira i fins aquí. Egos Teatre, m'agradaria, ja que no són cares conegudes, dir que són l'Ali Camps, Francesc Mora, Anna Alborg, Maria Santallúcia, Albert Mora, Rubén Montanyà, Toni Sans i Joan Maria Segura. Fetes les presentacions davant de la Societat Teatral Catalana, ens agradaria agrair profundament al Versus Teatre per creure en el nostre projecte, a Vània Produccions per creure que podien treure profit de nosaltres i nosaltres d'ells, amb la seva distribució, a l'Institut del Teatre per cedir les seves aules als postgraduats, als crítics per creure que en el pot petit hi havia la bona confitura i molt especialment a les nostres famílies, pares i mares que han pintat, han cosit, han construït escenografia i que en definitiva ens estimen i ens estimaran sempre. Moltes gràcies a tots. Entrega el guardó Marcos Ordóñez. Bueno, buenas noches, muchas gracias. Muy contentos con esta distinción que recae sobre una compañía que está haciendo sus primeros pasos. Quiero agradecer a María Delgado, amiga y conocida de muchos de ustedes, que fue la que nos llamó la atención sobre el trabajo de esta compañía, y presentar a Bijan Sheibani, el director de Brothers Eyes, que quiso estar presente con nosotros. Trataré de traducir lo que él les diga. Bijan, please. I just want to say, on behalf of ATC and the Young Vic, quiero decir en representación de ATC, que es la compañía, y el Young Vic de Londres, el teatro. First of all, thanks very much to the Barcelona critics and to Narcís and Alex at the Teatro Libre and everyone else that made our visit here so fantastic. Gracias sobre todo a los críticos de Barcelona, a Narcís y Alex del Teatro Liure y a todos aquellos que han hecho nuestra día aquí una cosa tan fantástica. And also thanks very much to everyone at the Grec Festival, particularly Ricardo, for coming over to London to see the show and inviting us as well. Bueno, muchas gracias a todo el equipo de Grec y particularmente a mí que fui a Londres a ver el show e invité. Gracias. Gracias. Ho entrega Joan Anton Benach. Bueno, doncs moltes gràcies. Clar, a mi també m'agrada molt agradar, evidentment, i sobretot ens agrada arribar al cor de la gent i de vosaltres, que suposadament sou els que més enteneu i tot plegat. És cert el que diu la Lluïsa, que fa molts anys que ja ens coneixem i, per tant, és encara més satisfactori per mi, com a mínim, que em doneu aquest premi. O sigui que moltíssimes gràcies. Per altra banda, què va passar quan la Nora va deixar el seu home? Va ser molt difícil. El que li va passar a la Nora, el que va passar amb aquest espectacle, feia 3 anys que el volíem haver fet, no va poder ser, va ser un camí difícil, però jo sentia que era una obra que havíem de fer un dia o un altre. Teníem els actors i teníem les ganes de fer-la i les ganes de dir les coses que deia aquest espectacle. I després de tot el pelegrinatge vam arribar al final i amb molts problemes de producció, amb moltes històries i molt voluntarisme vam arribar al final i la vam fer i la veritat que ho vam passar molt bé i vam ser bastant feliços fent-la. Jo sé que tothom és prescindible en aquesta vida, que no hi ha ningú imprescindible, però jo us ho asseguro que el meu equip que va fer aquesta obra són tots absolutament imprescindibles i jo els hi agraeixo i a més sense ells ni un de sol d'ells podria haver fallat per fer aquest espectacle que sortís com ha sortit. Moltes gràcies a tothom. Bé, hola. En nom del jurat, res abans que la Gemma acabi l'acte, us volíem comunicar que l'any que ve farem un premi nou com a crítics que portarà el nom del Gonzalo Pérez de Olaguer i que el donarem a algú, no sabem si persona, entitat,
Bé, tenim un any per a pensar-ho, algú que estigui a l'alçada de la seva gran trajectòria i serà un premi a la trajectòria. I res, us esperem l'any que ve. And the promise to be near each time you call. And the only heart I own for you and you alone. That's all, that's all. I can only give you country walks in springtime, and a hand to hold when leaves begin to fall, and a love whose burning light will warm the winter night. That's all, that's all.